Info.news, dissabte 6 d'abril de 2024. Llums i ombres de l'economia de l'Índia. La previsió per a ahir divendres era que les autoritats bancàries centrals de l'Índia mantinguin els tipus d'interès actuals, una tendència que s'observa des de fa més d'un any. El Reserve Bank of India té motius convincents per mantenir aquesta posició. En l'últim trimestre del 2023, la taxa de creixement anual del Producte Interior Brut va experimentar un augment significatiu, arribant al 8,4%. La inflació també sembla que s'està estabilitzant, amb els preus al consum al febrer augmentant un 5,1% en comparació amb l'any anterior, la qual cosa es troba còmodament per sota del límit màxim del 6% fixat pel Reserve Bank of India. Tanmateix, la situació no és del tot positiva. L'expansió econòmica no ha estat acompanyada per un nivell de creació d'ocupació equiparable, especialment per a la població jove del país. La taxa d'atur de les persones de 20 a 24 anys es manté alta, aproximadament del 44%. L'Organització Internacional del Treball va afirmar la setmana passada que l'ocupació en el sector agrícola ha experimentat un augment des del 2019, una tendència que contradiu la ruta convencional cap al desenvolupament global. Va subratllar que l'Índia ha de patir una transformació estructural on la producció industrial tingui un paper vital. El port de Baltimore podria recuperar la normalitat de la seva operativa a finals de maig. Es preveu que el port de Baltimore, la porta marítima més gran dels Estats Units per a vehicles i maquinària agrícola, torni a operar amb normalitat a finals de maig. L'obertura d'un passadís provisional de 61 metres d'amplada i 11 metres de passadís, per obrir pas a la navegació entre la ferralla del pont enfonsat, trigarà unes 4 setmanes. El port va quedar tancat indefinidament després que un vaixell portacontenidors destruís el pont Francis Scott Key el 26 de març, provocant 6 morts i deixant atrapats diversos vaixells als mulls de Baltimore. Els vaixells amb destinació a la ciutat nord-americana han estat desviats a diferents ports. Es preveu que la restauració del canal original, que mesura 213 metres d'amplada i 15 metres de profunditat, s'allargui fins a finals de maig. Preocupació al Vietnam pel nou canal que donarà sortida al mar a la capital de Cambodja. El projecte del canal Phnom Taku de Cambodja, valorat en 1.700 milions de dòlars, que enllaçarà el port de Phnom Penh amb la costa, ha despertat preocupacions al Vietnam sobre un potencial augment de la presència militar xinesa. El canal, que serà desenvolupat per China Road and Bridge Corporation, evitarà els ports vietnamites per a les importacions i exportacions de Cambodja. Tot i que s'espera que creï llocs de treball i no augmenti el deute extern de Cambodja, els experts vietnamites adverteixen que podria facilitar la presència militar xinesa a prop de la frontera amb Vietnam. El canal, que actualment s'està millorant amb l'ajuda de la Xina, es veu com un projecte de doble ús amb valor socioeconòmic i militar. Les preocupacions també s'estenen als possibles impactes ambientals i a la reducció del flux d'aigua al delta del Mekong, al Vietnam. S'espera que les obres del nou canal, amb 180 quilòmetres de longitud, comencin enguany, per finalitzar l'any 2028, quedant en concessió de la constructora durant 50 anys. Baixa la inflació al Regne Unit. La inflació dels preus de les botigues del Regne Unit ha caigut al seu nivell més baix en més de 2 anys a causa de la reducció dels preus dels productes, roba i articles elèctrics de Setmana Santa com a resposta a la desacceleració de la despesa dels consumidors. Segons el British Retail Consortium i Nielsen IQ, els preus van augmentar a un ritme anual de l'1,3% al març, per sota del 2,5% del febrer. La inflació no alimentària va baixar fins al 0,2% des de l'1,3% i la inflació dels aliments va baixar fins al 3,7% des del 5%. Aquesta disminució de la inflació, impulsada per una intensa competència minorista i un creixement més feble dels preus dels aliments, ha despertat l'esperança que el Banc d'Anglaterra pugui començar a reduir els tipus d'interès en uns mesos. No obstant això, la British Retail Consortium ha advertit que els augments del salari mínim, les tarifes comercials i els costos addicionals relacionats amb el Brexit podrien posar en perill el progrés en la reducció de la inflació. Malgrat la caiguda de la inflació, es preveu que el cost de la vida global continuï augmentant, encara que a un ritme més lent. Properes pujades a les tarifes de Spotify. Spotify té previst augmentar el preu del seu servei d'àudio en diversos mercats clau, inclosos els Estats Units, Gran Bretanya, Austràlia i Pakistan.
Es tracta del segon augment de preu en un any, orientat a aconseguir rendibilitat a llarg termini. L'augment de preus ajudarà a cobrir el cost dels audiollibres, un servei introduït l'any 2023. Spotify també introdueix un nou nivell bàsic que ofereix música i podcasts, però no audiollibres. La companyia està treballant en diverses opcions de preus noves, inclòs un pla superior per a àudio d'alta fidelitat. Malgrat les preocupacions per les cancel·lacions de subscriptors, Spotify va experimentar el seu millor any de creixement d'usuaris al 2023, amb 113 milions de noves altes. La companyia tenia 602 milions d'usuaris a finals de 2023, inclosos 236 milions de clients de pagament. L'augment de preus ha donat a la direcció la confiança per decidir-se per noves pujades a les seves tarifes. Els principals competidors de Spotify, Apple i Amazon, també han augmentat els preus dels seus serveis musicals. Quin és el futur de Reddit? Reddit, una de les darreres principals plataformes de les xarxes socials que encara manté l'esperit original d'Internet, ha sortit recentment a borsa. La companyia va assolir una valoració de $6.400 milions a la borsa de Nova York. Tot i que mai no ha obtingut beneficis, Reddit depèn en gran mesura dels seus moderadors anònims i no remunerats per mantenir l'ordre a la plataforma. Tanmateix, l'empenta per monetitzar després de la seva sortida a borsa podria posar en perill les qualitats úniques que fan especial Reddit. La plataforma és un punt de trobada per a diferents nínxols d'interès, l'humor o el compartiment d'habilitats obscures, però el seu futur davant la monetització segueix sent incert. I fins aquí l'Infopunt News d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu de seguir-nos a les nostres xarxes socials i als nostres perfils a Patreon i Medium. Fins al proper podcast.